Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Avui volem parlar i tractar sobre el Dia Mundial de la Hipertensió, que se celebra doncs, aquest 17 de maig. Dia Mundial de la Hipertensió, que se celebra aquest 17 de maig i que volem tractar i acompanyar-nos, com sempre, amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. I per això saludem i donem la benvinguda a Iris Barreda, que és vocal d'Oficina de Farmàcia. Benvinguda. Hola, moltes gràcies per la invitació. Si et sembla, doncs arrenquem posant una mica en context, en situació als nostres seguidors, de què és la hipertensió i per què és important doncs, celebrar un Dia Mundial. Sí, la hipertensió és el factor de risc, diria que principal, per patir malalties de tipus cardiovascular. I per tant el fet de tindre-la controlada, sota control, en uns valors que siguin normals i no excessivament alts, doncs al final el que fa és reduir el risc de patir aquest tipus de malalties, com diuen, de caire cardiovascular. Llavors, la importància de celebrar el Dia Mundial, al final, no és que sigui un dia concret en el que ens haguéssim de recordar de l'hipertensió, però sí que és veritat que va molt bé, perquè va bé per a recordar a la ciutadania doncs això, el risc de patir aquestes malalties i la importància de tindre control sobre la hipertensió. En aquest sentit, hi ha tres verbs que són claus, no? El prevenir, diagnosticar i controlar. Exactament, és així mateix. Llavors, el tema de la prevenció en les malalties cardiovasculars és clau i recordar també que la hipertensió, al final, és una cosa que és invisible, no? Que no vas pel carrer mirant a la gent i dius que aquesta persona té hipertensió, no? Sinó que la manera, moltes vegades no dona sintomatologia fins que els valors són molt alts, llavors s'hauria de, com tu dius, prevenir, agafar aquesta hipertensió abans, tindre-la controlada, i per això la importància de mesurar-la. Mesurar-la inclús encara que no estiguéssim diagnosticats com a hipertensos, depenent de l'edat i de la situació de cada un, però, per exemple, una vegada o dos a l'any això seria ideal, i òbviament en el cas dels hipertensos aquest seguiment s'ha de fer molt més freqüentment. Qualsevol tipus de persona o hi ha algun grup d'edat en clau? Sí que és veritat que el tema de la hipertensió com més gran et fas més risc tens, però sí que és veritat que en qualsevol grup d'edat a partir dels 30-35 anys i no tenim cap malaltia prèvia, almenys un control cada un o dos anys s'hauria de fer i conforme anem augmentant en edat pues sí que s'hauria de fer aquest control, com deia, una miqueta més freqüentment i també depenent dels valors que ens dona quan fem aquestes mesures de control, com et deia. Hi ha aquest objectiu de cara al 2025 de reduir, no, en un 25% doncs, aquesta hipertensió, aquest número de casos, i per això doncs, des del Col·legi Oficial de Farmacèutics us sumeu a la causa també amb una campanya. Exactament. Aquest any el que hem pensat des del Consell de Col·legi de Farmacèutics de Catalunya és idear una campanya que hem anomenat Mànigues Amunt, perquè tots tenim al cap, no?, que quan mesurem la pressió arterial, ja sigui a la farmàcia, a casa o on sigui, el gest, no?, de pujar-nos la màniga i mesurar-nos la pressió arterial aquí al braç. Llavors, com dèiem, la campanya que es diu Mànigues Amunt, per conscienciar sobre aquesta mesura, sobre el control i sobre el registre dels valors d'hipertensió arterial. Està clar que tots o la majoria de persones que són hipertenses s'han mesurat la pressió arterial moltes vegades, però sí que és veritat que en aquesta campanya el que volem remarcar, a part de la importància de mesurar-se-la, és el registre digital dels valors. Al final, mesurar-se la pressió arterial és important, però tindre un registre, un històric dels valors de pressió arterial és encara més important. Llavors, des de les farmàcies, amb aquesta campanya el que volem recordar és la importància del registre digital. Recordar que totes les farmàcies estem connectades en xarxa, totes tenim disponible un aplicatiu que es diu Farmaserveis, que és on registrem diferents serveis farmacèutics, entre ells el de la hipertensió, potser sigui el principal, i té la gran avantatge de, com dic, és un registre digital que està disponible per al pacient, està disponible per a totes les farmàcies del país que el pacient autoritzi i estarà disponible també en un futur també per al metge, per a l'infermera o per a tots els professionals de la salut d'aquell pacient, no? Llavors la importància del registre digital en aquest cas. Doncs anem amb aquests tres verbs que deien, el de la prevenció, prevenir. Què hauríem de tindre en compte? Quins hàbits saludables i no saludables hem de tindre a cura? Sí, mira, per exemple el tema de, jo crec que quan parlem d'hipertensió, o almenys si alguna persona té algun hipertens a casa o elles, és el tema de, per exemple, l'alimentació. L'alimentació és molt important, l'alimentació baixa en sòdica, en el cas dels hipertensos, per exemple, baixa en sal. També un estil de vida saludable, com ja sigui el fet de, no beure alcohol, no fumar, tot això, no? I també el tema de l'activitat física. Activitat física adaptada a qualsevol grup d'edat. No cal, o sigui, si són més joves, però està clar que és una activitat física una miqueta més d'això, però sí que és veritat que en gent gran diu, bueno, jo és que no puc, bueno, el fet d'anar a la compra caminant, el fet de pujar escales, el fet adaptat a cada un, però activitat física també és molt important en el tema del control de la hipertensió. En el cas de diagnosticar, el que comentàvem, no?, de fer-nos aquestes proves, aquests controls de la tensió de forma regular.
Correcte. El fet de, el que et deia, de mesurar-nos la pressió arterial, d'aquí ve la campanya, no? Lo de mànigues amunt, i també el fet de tindre aquest registre. La importància del registre és molt important, perquè com deia, el que no es veu sembla que no existeixi, no? I el fet de tindre un registre digital dels valors de pressió arterial per al pacient, al final l'últim beneficiari és el pacient, és super, super important. I finalment el control, què podem fer per tindre doncs, una vida estable si som hipertensos? Sí que és veritat que moltes vegades, un cop ja tenim un diagnòstic d'hipertensió, quan ja han passat totes aquestes fases de les mesures higiènico-sanitàries, de vida saludable, d'alimentació, etc., que ja hem comentat, moltes vegades, malauradament, hem d'arribar a la medicació, no? Llavors, el fet de tindre una medicació prescrita pel metge i el fet de fer un compliment terapèutic important, aquí les farmàcies també juguem un paper clau, no? Quan ja tenim alguna medicació per a la hipertensió, que és molt comú, introduïda, el fet d'ajudar l'adherència al pacient al compliment i continuar amb les mesures d'aquesta pressió arterial per controlar que la medicació estigui sent efectiva, que no s'hagi de reajustar, també és molt important. Llavors, sempre una persona hipertensa ha de tindre un control crònic, és una malaltia o, en aquest cas, un factor de risc crònic, i també el control sobre aquest pacient ha de ser crònic. Doncs esperem que els nostres seguidors hagin pres bona nota i nosaltres, pues, com sempre, agraïts per part vostra que ens hagueu donat doncs, aquestes pinzellades entorn a aquesta importància, no?, de diagnosticar i celebrar i donar visibilitat doncs, en aquest Dia Mundial de la Hipertensió Arterial doncs, que té lloc aquest 17 de maig. Iris Barreda, vocal d'Oficina de Farmàcia, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres per l'atenció. A vosaltres també, els de casa, com sempre, gràcies per la vostra atenció. Aquí a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.